Sabeu que, bueno, quan estàvem pensant en aquesta edició, cada any dediquem el Decidimfest a un tema, encara que acabem parlant de molts temes, però òbviament l'assignatura obligatòria de la intel·ligència artificial ens portava, diguem, tots els camins cap aquí i vam treballar amb aquesta idea precisament de transformar l'artificial amb lo col·lectiu, no? D'alguna manera humanitzar l'artificial perquè segurament, com veurem, té molt més a veure amb lo social i amb lo humà que no amb lo estrictament artificial, no? No sé si coneixeu The New Thing. The New Thing és un moviment que va sortir als Estats Units en el món del jazz, on una sèrie de músics del jazz que estaven atravessats pel bebop, no? Que estaven començant amb formes pues, bastant innovadores d'improvisació, necessitaven passar límits, necessitaven trencar estructures, necessitaven llibertat, necessitaven com un moment d'explosió on de cop una cosa que estava molt estructurada com era el jazz, de cop agafava, diem, múltiples formes, no? Aquest pas del bebop al free jazz, no? Al jazz lliure, al jazz que feia una mica qualsevol tipus de virgueria i on estava pràcticament tot permès, se li va dir el The New Thing, no? I, bueno, bàsicament jo la pregunta que feia avui és si aquesta onada que estem vivint, no, amb la intel·ligència artificial és The New Thing o no és The New Thing, o què vol dir la nova New Thing a l'era digital, i o si ens estem realment davant d'un altre hype, no? Crec que, no sé, escoltava fa molts pocs dies diguem, el valor que avui tenia la majoria d'NFTs, no? Que just fa un any parlàvem d'això, no? Com el gran boom de les NFTs i tota la riquesa que estaven generant a través de les cadenes i vam veure que tot i que hi hagi principis tecnològics molt interessants, de sobte, diguem, aquest hype desapareix, no? Segurament no és el cas de la intel·ligència artificial, però en tot cas jo volia començar llançant aquesta pregunta, no? Sobretot perquè tothom comença a entendre, tothom comença a veure que realment és útil, sobretot perquè té una materialitat, perquè l'estem incorporant a tasques bastant automatitzades de les nostres vides, des de la revisió d'un text. Els developers estan molt contents perquè els revisa el codi de manera automàtica, els hi troba els bugs de manera molt fàcil, els hi diu com han d'escriure determinades coses que abans eren molt més difícils, no? És una eina superútil. Els acadèmics també ajuda a fer resums, els creatius els ajuda a pensar títols per conferències, ens ajuda a generar imatges, ens ajuda a generar vídeo, ens ajuda a un munt de coses, no? Però en realitat, jo avui tenim tot el dia per parlar d'això i crec que tenim moltes preguntes sobre la taula, però jo avui no vull entrar en el debat de si la IA és bona o no és bona, si ens serveix o no ens serveix. Clarament estem veient usos potencials molt alts, però també estem veient riscos i problemàtiques associades a la IA que tenen un gran impacte social, no? Però en realitat, des de que vam començar a parlar de la IA, al final les preguntes que ens estem fent o les preguntes que ens fem des del projecte, que dic noves preguntes, que en realitat són velles preguntes, no? Que no tenen tant a veure amb si és útil o no és útil la IA. Òbviament tindrà riscos la IA, com qualsevol tecnologia, però ens preguntem sobre les preguntes d'arrel. Qui té la propietat? Sobre el coneixement, sobre el codi. Qui té la capacitat de gestionar unes infraestructures que consumeixen una gran quantitat de recursos? Qui governa la tecnologia? Quina capacitat existeix sobre regular o posar controls democràtics sobre aquesta tecnologia? És a dir, les preguntes que ens fèiem fa diverses edicions del Decidimfest sobre les xarxes socials, les preguntes que ens hem fet sobre el codi, sobre les grans plataformes, sobre les infraestructures, sobre els impactes climàtics del desenvolupament tecnològic, són les mateixes. I són les mateixes en el cas de la intel·ligència artificial, no? De fet,
aquesta foto l'he repescat d'una de les primeres presentacions del Decidim, quan dèiem que el Mark Zuckerberg es creia que tenia la clau de la democràcia, no? Facebook ja és una altra cosa, Mark Zuckerberg també juga un altre paper, tot i que segueix sent molt important, però al final nosaltres ens seguim preguntant el mateix. Ensenya'm el codi, no? Que diem molt nosaltres, show me the code, no? Perquè volem veure com està feta la tecnologia i que ens tornin aquest coneixement que segurament és un coneixement que ens pertany a tots i totes, no? Parlarem molt de riscos, i hem parlat també molt de riscos en anteriors edicions, la vigilància, la discriminació, aquesta privatització del coneixement encoberta o altres formes, diem, de control. Els riscos, per exemple, sabeu que les intel·ligències artificials s'entrenen i pot ser que s'entrenin de cop amb ideologies feixistes, no? Llavors, de cop tenim un ChatGPT feixista, que l'únic que ens dona són respostes feixistes, no? Això és sempre una cosa que m'explicava el Xavier, que per sort, diem, com estava alimentat encara, diem, venia d'un corpus bastant progressista, no? Imagineu-vos, al final, les màquines no saben diferenciar entre una cosa o l'altra. Simplement estan alimentades per aquestes dades. No vull entrar en la part dels riscos. Sí que només vull dir una cosa, i que és una cosa que s'aplica o s'ha intentat aplicar, per desgràcia, amb bastant poc èxit en el cas de les polítiques ambientals, que és el principi del risc. I el principi del risc ara mateix, pues, diem, la festa és tan desbordada que no hi ha principi del risc per avaluar els impactes del desplegament de determinats tipus de tecnologies. Però bé, bueno, sí que m'agrada la idea, i per això el FEST l'hem adreçat d'aquesta manera, de reforçar aquesta idea de recuperar la intel·ligència col·lectiva, perquè també, tornant a citar el Xavier, que us recomano molt que l'escolteu avui, que ell diu que no és intel·ligència artificial, sinó que és intel·ligència col·lectiva amb un processament digital. Però diu que al final, tot el que veu la intel·ligència artificial és coneixement que ha generat la societat. I llavors ja ha generat la humanitat, l'únic que està processat digitalment. Però és intel·ligència col·lectiva. De fet, del que veuen les IAs és coneixement humà. Hauria de ser quasi bé propietat del conjunt de la humanitat, no? I Decidim, no? Una plataforma que precisament busca articular processos col·lectius de coneixement, és un prototip que ens permet articular, i de fet quan el vam començar a imaginar l'imaginàvem en aquesta direcció. Com decidir més un instrument per la intel·ligència col·lectiva, no? Perquè ens ajuntem moltes i molts i puguem arribar a millors conclusions conjuntament, no? Segurament un dels èxits del Decidim, i com deia la presentació inicial, té a veure amb aquesta aposta ferma, i això és totalment aplicable a la IA, i per desgràcia també estem amb un retras absolut, que seria aquest lideratge públic i comunitari entorn al desenvolupament de tecnologies basades en la intel·ligència artificial o en la intel·ligència col·lectiva, òbviament, on els estats ara mateix encara estan veient de quina manera podem intervenir en la regulació, però on les iniciatives que existeixen públiques d'establir algun tipus de lideratge sobre això són absolutament ínfimes comparat amb el que està fent el sector privat. O sigui, és absolutament una batalla pràcticament perduda. Llavors, jo també llanço la pregunta, diem, com podem pensar una IA pública, una IA al servei de la gent, si no hi ha cap tipus de control sobre els principals motors que estan desenvolupant aquesta tecnologia, no? En aquest debat, jo deixaré els experts i expertes en intel·ligència artificial que avui tenim aquí perquè ens expliquin en profunditat això. Jo l'únic que puc explicar, i de tres pinzellades, són alguns dels aprenentatges sobre què vol dir intel·ligència col·lectiva i els límits que ens hem trobat per treballar amb aquesta intel·ligència col·lectiva a nivell de ciutat, a nivell de desplegament del Decidim. I és una cosa que just també hem estat treballant en el White Book, en el llibre aquest que estem
finalment acabant sobre el Decidim i que intentem també apuntar algunes reflexions crítiques sobre el desplegament del Decidim, no? Perquè entendre el Decidim també com un espai de síntesi de noves formes d'intel·ligència col·lectiva i de cooperació social té a veure amb entendre i avaluar el seu funcionament. Llavors, destacar alguns aprenentatges molt petits. Us podreu llegir el llibre, que aviat el podrem publicar, i també ho hem treballat en molts informes. Però ens hem trobat, primer, amb la dificultat de mantenir espais vius i orgànics de debat, de deliberació, de participació, que no siguin intermediats estrictament sempre des de la pròpia institució, és a dir, els ajuntaments o les diferents organitzacions que fan córrer una instància de Decidim decideixen quan s'obre i quan es tanca un procés, decideixen, encara segueixen acotant les regles de la participació i no hem sigut capaços d'incorporar espais més oberts, espais més deliberatius, espais més autoorganitzats que permetin generar un diàleg entre formes de comunicació permanents i espais formals de participació ciutadana. És a dir, un dels horitzons que ens agradaria poder treballar seria precisament aquests espais permanents de debat, de deliberació, però també d'empoderament i d'organització de la ciutadania, perquè està passant, però està passant en altres llocs dels quals no controlem. Està passant a Twitter amb una feixistització cada cop més gran de la plataforma. Jo no sé si us passa, però a mi cada dia rebo una notificació, que no sé per què la rebo, de tuits que fomenten l'odi directament, tuits racistes, que fomenten l'odi. I rebo una notificació, com pot ser? M'han posat més dificultats per denunciar aquest tuit perquè ja no ho pots fer de manera anònima, tens molt més control sobre quan tu estàs fent la denúncia, etc. No? Per tant, per què ens anem d'anar a aquestes plataformes a comunicar-nos i a organitzar-nos quan tenim espais segurs per fer-ho, no? O quan nosaltres podem garantitzar les regles. També hem après que existeix una frontera entre la política en majúscules, i la política de participació. Ens costa encara molt passar aquesta frontera, no? I que plataformes com el Decidim ajudin precisament a ser molt més presents en el dia a dia de la política, de la política en majúscules, dels que decideixen les coses directament, no? Dels que estan prenent decisions sobre el futur de les nostres vides. Segurament, com més ens allunyem de l'escala local, més gran és aquesta distància. Però més gran és el repte, també. Segueix sent Twitter molt més influent encara en la presa de decisions públiques que no espais que haurien de poder reconèixer la veu de la ciutadania. I finalment també ens hem trobat amb, bueno, ens hem trobat amb moltes coses, però també amb totes o una gran part, molts cops, de resistències, no? Resistències en les formes de participació, no? En les resistències en com podem innovar, en com podem desplegar, amb pors, amb limitacions que tenen a veure precisament amb el model de participació. Només per tancar, què és la new thing? No? Quina seria la new thing? No sabem quina és la new thing de l'era digital, però sí que sabem, segur, que tindrà molt més a veure amb la gent, amb la tecnologia social, que deia el Jaume, la tecnologia humana, amb les persones col·laborant, tindrà molt més a veure amb la cooperació. Òbviament, i avui crec que és més rellevant que mai, tindrà molt a veure amb la pau, si no tenim societats que, diguem, que no es bombardegen, no podem tenir democràcies i no podem acceptar, diem, que hi hagi aquesta situació de violència i guerra permanent, perquè això és la mina més gran que li podem posar a la democràcia. I sobretot que jo crec que la new thing, això és una, és la celebració d'un nou pati d'escola, que és el resultat dels pressupostos participatius aquí a una escola de Barcelona. I jo crec que la cosa nova que té a veure amb això, amb que la gent construeix col·lectivament les seves necessitats per un futur millor. Moltes gràcies i dono la paraula a la Carol, que ens explicarà el decidim. Hola, bon dia, se m'escolta bé? Només ara, perfecte, perquè anava jo molt ràpid.
Moltes gràcies, Arnau. Com sempre, ens fas unes superbones contextualitzacions d'obertura al Decidim Fest i ens expliques unes històries que ens il·lustren, no? I ens obren les preguntes que han de guiar el debat que tenim per davant, avui i demà. Pels qui no em conegueu, jo sóc la Carol Romero, l'Andreu abans s'ha encarregat de llançar-me unes floretes, que t'agraeixo molt, Andreu. Sóc la responsable de producte de Decidim. I a mi em toca doncs, també fer-vos aquesta contextualització del projecte que ja porta 7 anys de recorregut i que, pues, per sort, continua donant-nos moltes coses per explicar cada edició del FES. No? Aquí el Jaume se m'ha adelantat abans de la introducció, molt ben fet. Estem contentes enguany perquè Decidim estar recollint aquests reconeixements. No insistiré més en aquesta idea, però ja, com s'ha comentat, doncs, està reconegut com a bé digital públic i és veritat que això és un reforç d'aquest model en el que creiem molt, no? De governança pública o comuna del projecte, que pot servir per a altres projectes i també com a model de desenvolupament de tecnologies lliures des del sector públic. Però a més, en els últims dies ens hem enterat de que estem també nominades als Premis USOR. USOR és l'Observatori de Codi Obert de la Comissió Europea, que està organitzant uns premis per reconèixer aquells projectes també de tecnologia lliure que es desenvolupen per i per les administracions públiques. Suposo que en els propers dies sabrem el desenllaç, però en qualsevol cas és un èxit col·lectiu i ens hem de felicitar per ell. No? Bé, veient una mica el desenvolupament del projecte quant a la seva extensió, aquest seria el marcador actualitzat de Decidim ara mateix. Hem crescut una mica en nombre d'instal·lacions arreu del món, però sobretot, si comparéssim amb els números que l'Arnau explicava l'any passat, veiem una pujada important en el nombre de participants a tot l'ecosistema Decidim. I això és perquè, evidentment, tenim un nou membre a la comunitat d'una certa entitat, que és el govern de Brasil, i que per la seva escala, doncs evidentment, en rebenta les estadístiques i després coneixerem més de l'experiència de Brasil. Però més enllà d'aquesta experiència concreta, durant el 2023 hem vist altres processos polítics força interessants, fent una ullada a les iniciatives que s'han arrencat o que estan ara en curs. Hem vist, per exemple, que el govern d'Uruguai, amb la seva agència digital i la UNESCO, estan portant a terme una revisió de l'estratègia de la intel·ligència artificial juntament amb la ciutadania per intentar incorporar múltiples visions en aquesta estratègia. També vam veure a principis d'any el cas d'ús de l'Agència Pública de París de l'Aigua, que va llançar per primer cop un pressupost participatiu per distribuir 250.000 euros entre diferents projectes que proposaven els parisencs i parisenques al voltant del tema de l'aigua potable. També al voltant de l'aigua, en aquest cas un riu, i creuant l'Atlàntic a Bolívia, a Cochabamba, es va llançar un procés, en aquest cas adreçat més a la població jove, entre 18 i 35 anys, perquè pensessin també usos al voltant del riu Rocha. Evidentment, el Jaume ja ho ha explicat, però ho vam descobrir també la setmana passada, que la Generalitat està llançant aquesta Assemblea Ciutadana pel Clima, que és una experiència que segur serà molt interessant, no? Que incorpora elements innovadors com és la selecció per sorteig, metodologies deliberatives que estan funcionant molt bé en aquest tipus d'assemblees. I per què no, doncs potser l'any que ve podeu venir a explicar-nos com ha anat aquesta experiència, perquè segur que, bueno, la seguirem de prop i segur que tindrà resultats interessants. I acabo de fer el repàs de les instàncies destacades per les 3 instàncies que hem convidat a l'edició d'enguany. L'any passat, si recordeu, ens vam centrar molt en el cas d'ús municipal. Aquest any volíem ampliar el marc, veure altres escales d'organitzacions, altres contextos, i vam seleccionar aquestes 3, les menciono breument, però ara parlarem d'elles. La primera és Guipúscoa 2030, una iniciativa impulsada per la Diputació Foral de Guipúscoa amb el suport també de la Universitat del País Basc i agents socials i ciutadania per imaginar una visió compartida del territori al 2030.
que es destaca més per aquesta hibridació, no? Un procés que en tot moment ha tingut en compte el component presencial i digital. Després l'Antonio Casado ens explicarà bé com està sent aquesta experiència. Després tenim un altre projecte que considerem super rellevant i més amb les noves realitats que ens estem trobant, no? El MVI Project, Empowering Migrant Voices for Inclusion Policies, empoderar la veu dels migrants i posar sobre la taula els drets de participació política de la població migrada, un projecte que a més és ambiciós per l'abast que té, perquè es desplega a 5 països diferents. Si no m'equivoco, s'està desplegant a Àustria, Alemanya, Grècia, Itàlia, Eslovènia. I aquí tant la Romy Grasgruber, Kerl i la Darina Esterina també ens explicaran després els reptes que s'estan trobant en aquest procés. I per últim, i que ja he mencionat al principi, doncs la iniciativa, l'experiència de Brasil Participativo, que no amagarem que és un dels processos o projectes més il·lusionants que hem vist enguany, per l'escala, per l'aposta política i pel compromís que sabem que té el govern de Brasil per consolidar també decidint com una infraestructura democràtica a llarg termini en el país. Tot això, que és del que es tracta, no? De conèixer com decidim a terra i com desplega aquest tipus de processos, ho veurem en uns minuts, però com que jo sóc la product owner, a mi em toca aterrar una mica la xerrada a la part més de producte i també donar-vos algunes actualitzacions de en què hem estat treballant. Al final, Decidim és un projecte de programari lliure que està en contínua evolució i aquest any no ha sigut menys. Sabeu molts, imagino, que des de fa més d'un any estem immersos en un procés de repensar, de revisar la interfície de Decidim, tant des del punt de vista de qui participa com des del punt de vista de qui administra, en termes d'usabilitat, d'accessibilitat, de reducció de la càrrega cognitiva que de vegades ens trobem quan interactuem amb les instàncies de Decidim, perquè no sempre som capaços de reduir una complexitat necessària a nivell polític, però que no necessària potser a nivell d'interfície. Per tant, l'any passat recordo que l'Arnau va mostrar alguns prototips de com estava avançant aquest procés. Ara ja, per sort, ja no parlem de prototips. Podríem haver actualitzat, de fet, la nostra instància amb la que organitzem el Decidim Fest, el nou disseny, però la primera lliçó és que amb les noves versions no es juga. Per tant, durant la conferència no ens volíem arriscar, però sí que durant els propers dies ja us puc anunciar que en comptes d'aquesta portada, quan entreu a MetaDecidim, us trobareu aquesta, que quan entreu al procés de noves funcionalitats, en comptes d'aquest disseny, us trobareu aquest altre, que quan aneu a fer una proposta en comptes d'aquest wizard, aquest és el que veureu, i així amb les diferents vistes, no? En aquest cas la dels debats, doncs, li hem donat també un repàs a la manera de mostrar tots els components i tots els espais a Decidim. I si us connecteu des de qualsevol dispositiu mòbil, doncs igual. A la part d'administració, com he comentat, també li hem donat una revisió i a partir d'aquí doncs ja quedaran les vostres mans jutjar si hem aconseguit o no aquests objectius que us comentava de millorar aquesta usabilitat. Segur que trobareu problemes, nosaltres ja els estem trobant i ja estem treballant per millorar les següents versions, però sí és cert que amb la nova versió doncs, Decidim incorpora també doncs, aquesta guia que ha d'ajudar qualsevol organització a personalitzar d'una manera molt més senzilla el nou look and feel de la plataforma. I ara vaig a uns destacats de les coses, perquè un cop ja haguem acabat aquest redisseny continuarem, com sempre, iterant amb les coses, amb els desenvolupaments habituals de Decidim i esperem de fer recuperar com el ritme normal d'alliberament de noves versions. Us comento les coses que pensem que poden ser més interessants. El component de propostes, que és el component més utilitzat a Decidim, com la unitat bàsica de participació. Ens centrarem en millorar tot el que és la geolocalització de les propostes a través del mapa, especialment en el que és la interacció des del dispositiu mòbil. També podem apagar aquestes propostes a partir de regions i no només a nivell de punts.
Tenim una funcionalitat poc utilitzada, que és el fet de poder fusionar i separar propostes que moltes vegades no, ens seria molt útil a l'hora de travessar les diferents fases d'un procés de participació, i aquesta funcionalitat necessitem repensar-la, afegir el tema de la coautoria de les propostes perquè sigui molt més senzilla del que és ara. En fi, volem separar el tema de textos participatius del component de propostes. És un component que està també una mica infrautilitzat pels problemes que té d'usabilitat, i ja hem arribat a la conclusió que el millor és desenvolupar un mòdul nou perquè sigui molt més lleuger i sigui molt més fàcil poder discutir sobre un esborrany i poder fer aportacions i esmenes d'una manera molt més fluida. Els debats també se'ns han quedat una mica en el tinter en el procés de redisseny, i ara abordarem el desenvolupament de noves tipologies de debats, incorporant aquest tipus de fils tipus Reddit o tipus Ask Me Anything. Veiem moltes possibilitats de millorar la part deliberativa de Decidim, també incorporant sistemes de visualització de com es recullen aquestes contribucions a dintre dels debats a través dels comentaris. I això està lligat també en com, en general, a nivell de plataforma, fem aquesta visualització de les mètriques, de l'activitat que està passant. Per tant, ens centrarem també en millorar aquesta part i fer-la més potent. I ja per últim, l'últim que us destaco és aquesta eterna millora que anem fent sobre aquesta barrera que tenim sempre de m'he de logar, m'he de registrar, ara què em demanen, ara em demana un codi, què fem? Tornarem a iterar sobre el formulari, però sí que facilitarem una casuística que ja ens hem adonat que és molt comuna, que és la participació puntual. Molta gent en un moment donat se li ofereix una oportunitat de participació i no vol tenir una participació recurrent, no? Aleshores, en aquest sentit, sí que farem els canvis necessaris per facilitar també aquest tipus de dinàmica dintre de la plataforma. Dues coses que incorporem, dos mòduls nous. Un ja l'ha mencionat l'Arnau i que té a veure amb aquesta filosofia que acompanya Decidim des de sempre, aquest component d'autoorganització que ja vam obrir amb el tema de les trobades, de poder autoconvocar les trobades. Pensem que obrint un espai des del perfil de la participant, des d'on pugui activar certes accions de comunicació i de conversa amb altres participants sense la mediació d'administradors, pot ser una palanca potent de dinàmica bottom-up a dintre de Decidim, i estarem treballant amb això. I també desenvoluparem, ara que ja comptem també amb un ecosistema bastant madur d'instàncies i d'experiències de participació, doncs ara també és el moment com de començar a incorporar indicadors d'una manera sistematitzada que ens ajudin a fer fins i tot una autoavaluació de la qualitat dels processos que estan succeint a dintre de les nostres instàncies, no? Tot això, en principi, com veieu, encara ho hem de definir. Segurament ho provarem primer a la ciutat de Barcelona per veure com funciona, i a partir d'aquí iterarem perquè estigui disponible per la resta de la comunitat. Estic acabant ja. Només perquè veieu les àrees en les que nosaltres ens centrem des de l'equip de producte a l'hora de definir el roadmap. Amb tot el tema de redisseny acabat, considerem que Decidim assoleix una fita, que és el roadmap original, i assoleix una maduresa en el seu desenvolupament. Crec que ara ja ens hem de centrar per anar cap al Decidim 1.0 i tenir una primera versió realment estable de Decidim. Després ja podem pensar en les versions posteriors, i per tant, doncs, com veieu, la majoria dels desenvolupaments es centren més a la part d'estabilitzar el framework, de fer-lo usable, de que no tingui bugs, de reduir tots els problemes que ens puguem trobar, junt amb una millora contínua de la usabilitat, i en canvi doncs anar minimitzant el tema d'afegir nous mòduls i mòduls, no? I què passa amb el tema de la intel·ligència artificial? Perquè al final no hem mencionat res. Com veieu, ja tenim prou roadmap nosaltres de moment com per preocupar-nos ara de la intel·ligència artificial. Però la veritat és que ja tenim intel·ligència artificial. Tècnicament parlant, ja podem dir que tenim a Decidim, perquè sabeu que tot el tema del spam
és un problema recurrent ja a quasi totes les plataformes que tenen una certa activitat i, per tant, nosaltres hem fet la nostra primera incursió amb aquest tipus de tecnologies per mitigar aquest problema i estem incorporant models de llenguatge grans per ajudar a detectar i a reportar de manera més ràpida l'spam. Tenim altres coses pensades. Aquesta conversa la reprendrà després el Xavier i el Robert, com ha dit abans l'Arnau, no us la perdeu, després del cafè. Però abans anem a escoltar també les històries de Decidim, que segurament doncs, no incorporen encara intel·ligència artificial, però el que incorporen seguríssim és molta intel·ligència col·lectiva. I m'agradaria doncs, acabar en aquest sentit amb una cita del poeta palestí Mahmoud Darwish, que diu «En la intel·ligència col·lectiva d'un poble, la seva força més gran... En la intel·ligència col·lectiva d'un poble resideix la seva força més gran. Som un teixit d'històries, somnis i aspiracions compartides». Gràcies.